Bona nit. Avui obrim el Cardedeu Informatiu parlant de la nova fira de Pagès a Plaça. Es celebrarà cada dissabte i oferirà productes amb venda directa del productor i 100% ecològica. Demà comencem amb 4, després ja el circuit. També parlarem dels cursos de català que es celebren a l'estiu de forma intensiva. Veurem com estan funcionant els diferents casals que s'han organitzat a Cardedeu aquest estiu. De tot això i molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Aquest dissabte, Cardedeu estrena De Pagès a Plaça, una petita fira agroecològica de venda directa. Ahir es va fer la seva presentació oficial i a partir d'ara i fins l'octubre, els productors locals tindran l'oportunitat de vendre directament els seus productes ecològics de forma setmanal. La intenció és donar l'oportunitat als veïns de Cardedeu d'adquirir un producte fresc fet d'aquí, ajudar el producte local i arribar al mercat, a la vegada defensar el territori. A més del mercat, hi haurà divulgació i conscienciació a través de tallers, concerts vermut o activitats per a infants. A banda, Cardedeu continua treballant cap a una producció agroecològica més sostenible amb altres actuacions. Si jo compro en un gran supermercat, potser posa eco, però potser ve de molt lluny o han hagut dos intermediaris fins que jo pugui comprar la botiga. Aquí no, aquí és. La persona que ha estat llaurant la terra t'ho ven a tu. Per tant, moltes vegades a l'Eco tens la sensació que és molt més car, o pot pensar que és molt més car, però perquè de vegades doncs, no s'aguanta càmeres, tenen més problemes, no? No han tingut productes químics. Aquí no, aquí és que ahir estava la terra i avui, o no, aquest matí, i avui te'l venen i a la tarda te'l menges. Doncs això és un producte excel·lent i no encarit perquè és el producte mateix que te'l ven. Per tant, la comercialització en circuits curts és la clau, no?, del desenvolupament agroecològic. I ara us parlem de l'oferta de cursos de català a l'estiu, que va dirigida a totes aquelles persones vingudes d'arreu al món que van aprendre la llengua, ja sigui per un motiu laboral, jurídic o social. Parts de l'estat espanyol. Totes elles volen aprendre català, ja sigui per motius laborals, socials o jurídics. El Consorci de Normalització Lingüística ofereix cursos intensius de nivell bàsic durant l'estiu per tenir un primer contacte amb la llengua catalana. O sigui, saber presentar-se, saber parlar doncs, de l'entorn, moure's una miqueta per l'entorn, el nom de les botigues, nom dels aliments, nom dels objectes bàsics, els parentius. De cursos que fem una mica és d'àmbit comarcal, eh? Hi ha diferents pobles on tenim on el consorci està implantat, diguem. Una mica l'oferta de cursos a l'estiu normalment és el nivell bàsic de català perquè és el nivell que més gent, que hi ha més necessitat, diguem, no? El període fort comença al setembre. L'any passat es van matricular 177 persones, de les quals van acabar 146. D'aquestes, un 90% va aprovar. L'enfocament dels cursos ara està canviant. Ja no tenen una base tan teòrica, es treballa amb textos orals i escrits que potencien la llengua a nivell pràctic. I ara ens centrem en els més petits de la casa, i és que aquest estiu a Cardedeu s'han organitzat fins a 6 casals d'activitats que acullen uns 1.100 nens i nenes. A més, des de l'Ajuntament es van oferir 60 places d'aquest tipus per a aquelles famílies amb pocs recursos econòmics. Casals per tots els gustos, d'esports, d'arts escèniques o piscina. 6 propostes als centres per aquest estiu i més de 1.100 nens i nenes que hi participen. Per part dels centres educatius hi ha 3 que han organitzat activitats. Can Manin amb 112 nens i nenes, Les Aigües amb 148 i per acabar amb 290 al Mil·lenari. El pavelló de Cardedeu acull a 465 nens i nenes de P5 a segon d'ESO i el SEM Cardedeu a una mitjana de 70 nens i nenes per setmana que realitzen les seves activitats. La fusteria no s'ha quedat enrere, on 47 joves participen en aquest casal. Cada dia es triaven 2 tallers a fer. Quin hauran escollit? Són molt guais, estan bastant ben organitzats i per ara m'estan agradant molt. Pintura mural, trapezi, teatre... Les que no m'agraden són acrobàcies, que ens fan fer molt exercici,
Doncs mira, jo repeteixo molt foto i vídeo, ho faig 2 vegades a la setmana, que és el que més m'agrada, clar. Pots seleccionar els tallers que vols fer i els fas durant la setmana, i si tens sort, doncs t'hi posen. A part, cada divendres marxaven a fer una excursió, i els dijous a la piscina. És molt xulo i m'ho estic passant bé, perquè fan moltes coses que són molt xules, les excursions i tot. Marxem a la piscina amb bicicleta, a la piscina del Fou, i després els divendres marxem d'excursió. Doncs aquest casal d'estiu m'agrada bastant, és bastant divertit. Fem moltes varietats de coses i moltes excursions. L'Ajuntament de Cardedeu també dona suport a 60 nens i nenes en risc. Així tothom podia gaudir, jugar i aprendre tot l'estiu. A la majoria de la gent li agraden les vacances i l'estiu. En canvi, són diverses les opinions quan parlem de la calor i anar a la platja. Anem a veure ara quina és l'opinió dels veïns de Cardedeu. El que més m'agrada és que els dies són més llargs. I, clar, d'un ple de poder sortir al carrer i gaudir més de la gent. La calor, només dolent la calor. La calor, les cues, quan vas a la platja, la gent... El que m'agrada menys, pues la calor, està suat, que t'acabes de dutxar i mitja hora després ja estàs suant un altre cop. No? A l'hivern és com tot més apagat, més trist, i a l'estiu pues tot el contrari. El que m'agrada més és que em puc banyar a la piscina. I anar a la platja, jo... Pues el que menys m'agrada a l'estiu és la calor, si estàs treballant. I el que més m'agrada és estar de vacances. Sortir, anar a la platja, però amb una paradeta també, prendre alguna copa, coses d'aquestes. Perquè el dia és més llarg. Home, la piscina, la platja i la muntanya també estan bé. La neu. La neu a l'estiu és una joia. Si vas al Pirineu i puges a dalt i toques la neu, tenir calor i estar amb neu, fer un ninot de neu a l'estiu està molt bé. M'encanta tenir la casa neta, que durant el curs doncs és una mica difícil tenir-la sempre arreglada. I segona, m'encanta llegir. I la lectura doncs, em dona molt de plaer i em prepara doncs, de nou el curs. Tot el que es pot gaudir, que els dies són més llargs, piscines, platges, solet... I el que menys m'agrada doncs, és l'aixafogor, suposo que com a la majoria. Viatjar ens agrada bastant i bueno, també ens agrada molt anar en moto i viatgem molt en moto. Yo vengo de un sitio tropical y me encanta mucho el calor. Y ya apetecía este tiempo tomar cosas frescas, quitarse un montón de ropa de encima. Las vacaciones, las minifaldas, los petitos, los helados y lo que menos el calor. El calor a mí no me gusta nada. Que puedo comer helados y poder ir a la playa, a la piscina. Lo que menos me gusta es a ver, los deberes y también hacer un poco de ejercicio. Bueno, a mí me gusta que el verano sea largo y que sea bonito y que si hace calor poder ir a la playa y refrescarte y si no, pues quedarte en casa tranquila para no tener calor. La Conselleria d'Agricultura obliga a instal·lar una tanca perimetral a les explotacions lleteres de Catalunya. Es tracta d'una norma que afectarà només a ramaders catalans i els obligarà a fer una gran inversió. El Departament d'Agricultura obliga a instal·lar una tanca perimetral als productors de llet de Catalunya. Aquesta imposició arriba en un moment difícil. Un moment en què els ramaders tenen moltes dificultats per assumir costos addicionals. El sector està patint una crisi... Doncs bastant forta, tenim feina a poder anar subsistint i llavors per veure'ns obligats a fer una cosa encara que necessària, perquè ho és, en un moment que tenim dificultats a pagar-lo, ho veig doncs, complicat. En el cas del Josep suposarà una instal·lació de 1.700 metres de valla. Com ha dit, però, està totalment d'acord en què és necessària. Per què? Doncs perquè, bueno, s'eviten gossos, s'eviten guineus, s'eviten senglans, s'eviten aportar, potser, pissoties des de fora, s'evita curiosos, a més, que a vegades tampoc aporten gran cosa de bo. Els ramaders tenen de termini fins l'abril del 2017. Des d'ara fins aleshores s'intentarà veure què poden negociar i si es pot disposar d'alguna ajuda econòmica. Un dia a l'any Cardedeu s'omple de cotxes que busquen la benedicció a Sant Cristòfol. Enguany han estat un centenar de vehicles que s'han agrupat al centre de la nostra vila.
La festa de Sant Cristòfol és una celebració que Cardedeu va recuperar gràcies a l'Associació de Veïns. D'això en fa 20 anys. Des d'aleshores, un dia com avui, cotxes de totes les marques i tots els models es concentren al centre del poble. Aquesta concentració ha ajudat a revifar la participació en moments en què semblava que baixava. Va haver-hi un moment que semblava que baixava una mica, però bueno, ara ens venen molts cotxes antics, aquests cotxes clàssics, que li donen molta vidilla, i han passat, jo diria que quasi els 100 cotxes. Ens agradaria que vingués més gent, el que passa que aquest any hem agafat un dia de molta calor i suposem que la gent ha preferit anar a la platja que no venir. Des del passeig Mestre Alexandri, els automòbils han fet via fins a la plaça de l'Església. Allà el mossèn els esperava per beneir-los acompanyat del repic de campanes. Diuen que la benedicció protegeix dels accidents de cotxe. Per finalitzar la celebració s'han reunit al voltant d'un centenar de persones en una arrossada popular. Amb la panxa plena, l'associació ja comença a treballar en la propera festa, la de Sant Corneli. I ara us parlem de propostes tecnològiques. Avui us en portem una de molt jove. Jove perquè és de recent creació i jove també perquè la seva dissenyadora té només 16 anys. L'Ariadna Costas ha creat una aplicació de geolocalització turística que ens permet fer la ruta modernista de Cardedeu a través del mòbil. Cardedeu ja té a la seva disposició una nova aplicació mòbil. Una aplicació que ens permet conèixer l'obra arquitectònica de Manuel Joaquim Raspall. L'autora n'és l'Ariadna Costas. Té només 16 anys i amb l'ajuda d'Àlex Latosa, director de l'Institut Manuel Raspall, han creat una aplicació de geolocalització turística. Aquest interès per l'arquitectura la volíem relacionar amb algun projecte que tingués una aplicació per la comunitat, és a dir, que pogués repercutir i que algú pogués aprofitar. Actualment, aquesta ruta de modernisme es pot fer amb el Museu d'Arxiu Tomàs Balvell, cada primer diumenge de mes. El desenvolupament d'aquesta aplicació, però, permet als visitants fer-la quan vulguis i com vulguis gratuïtament. Et surt un escenari on et surt, pots veure un mapa de Cardedeu i t'assenyala el punt on estàs situat. A partir d'aquí pots veure quines... les cases estan assenyalades en punts grocs i tu pots veure quines cases tens més a prop. I pots anar i pots clicar sobre els punts i quan hi cliques se t'obre una finestra on pots veure un text que parla sobre la casa, explica quan es va fer, detalls que no es poden veure, coses curioses, qui la va encarregar. Es poden veure imatges des de tots els angles i en algunes també hi ha una web i un vídeo addicional. I a més també hi ha una audiodescripció per a persones invidents. El projecte forma part d'un pla individualitzat d'ampliació pedagògic. Aquest en concret va durar dos cursos, de segon a quart de l'ESO. Una eina que serveix per incentivar intel·lectualment els alumnes i que vol treure partit de les noves tendències tecnoeducatives. Prop d'un centenar de persones han participat aquest cap de setmana a les activitats nocturnes del Museu Arxiu Tomàs Balvell de Cardedeu. I és que, com cada any, el museu amplia el seu horari per poder oferir un gran ventall d'activitats gastronòmiques i culturals. Aquest dissabte, el jardí d'aquest equipament va servir d'escenari al Festival Cardemots i d'un tastet de productes locals. Un juliol més, les portes del Museu Arxiu Tomàs Balvell s'obren fora de l'horari habitual i acullen noves activitats a la seva terrassa. I és que aquest espai, envoltat d'arbres i amb el soroll d'aigua de fons, es converteix en l'escenari ideal per acollir contes, concerts i fins i tot sopars durant els vespres d'estiu. Nosaltres al museu des de fa ja més de 10 anys que estem fent activitats a l'estiu. S'han anat revisant, s'han anat reformant. Intentem cada any apostar per nous formats d'activitats a l'estiu, però el juliol ja és tot un clàssic. Les activitats d'aquest estiu van començar amb una visita teatralitzada que va transportar els assistents al 1901 i a les col·leccions de Tomàs Balvell. Aquest any el jardí també ha servit d'escenari pel Festival Cardemots, acollint un contacontes per adults a càrrec d'Itziar Recalde i un tastet de productes locals. El museu és un espai on tu hi tens obra exposada o objectes i on pots venir a visitar exposicions, però sempre hi passen moltes més coses. Llavors aquestes activitats t'obren a la gent, és una manera també d'aprofitar algunes exposicions per fer altres activitats, perquè molts cops les activitats neixen a partir del contingut de l'exposició. Les activitats d'estiu d'aquest any es tancaran el proper divendres 15 de juliol, amb el sopar a la fresca i jazz en directe. Tot plegat, un munt de propostes que conviden a la gent a apropar-se una mica més al museu.
Cardedeu va celebrar el passat cap de setmana el segon Cardamuts, el Festival de la Paraula del nostre municipi. L'objectiu va ser arribar-hi a través de totes les seves disciplines, narració oral, teatre, poesia i cançó d'autor. El Cardamuts va comptar amb la participació tant d'artistes locals com de fora, que van ocupar els diferents espais amb les seves propostes. Avui diumenge es posa fi a un cap de setmana on la paraula ha estat homenejada. Cardamuts és el festival que celebra la paraula en totes les seves disciplines artístiques. Enguany és la seva segona edició, que ha estat possible gràcies a l'entusiasme que va recollir l'any passat l'organització. Ha estat un cap de setmana replet de narracions orals a racons molt especials, com el pati del museu, o actuacions musicals d'artistes locals en directe. La coneguda narradora oral, Itziar Recalde, ha donat veu a les històries de l'última sessió de contes dirigida tant als més menuts com als més grans. Els contes són per totes les orelles i les orelles són més grans, més petites. Sempre tenim aquesta idea de que els contes són per nens i arriba un moment que sembla que ja no ens toca. I els contes parlen de nosaltres, parlen de les nostres emocions, de les nostres vides i de les històries que potser ens haguessin agradat viure o que potser hem somiat o que potser també les tenim. Aquesta és la idea del festival, reivindica els contes però també la paraula, en un moment en què a vegades la paraula no va acompanyada de tota la presència que necessitem. I ara en esports anem a veure el primer campionat de karting series que es va celebrar a Cardedeu. Va ser el passat divendres. És la desena cursa dins de les 15 que ofereix el campionat. Vam tenir l'oportunitat de parlar amb un dels líders, un dels 29 corredors que va participar a la cursa del nostre municipi. Guants, sabates tancades i, molt important, el cas de conduir. Amb aquests imprescindibles ja pots cremar els pneumàtics participant a la segona edició del campionat Karting Series, un esdeveniment esportiu per amateurs que va fer parada al circuit de Cardedeu. Divendres al vespre, 29 participants arribaven al circuit preparats per córrer a la caseria, la desena cursa del campionat. Però abans de començar els entrenaments lliures, calia recordar-los les normes bàsiques per una competició neta. Sempre, a cada cursa, abans de començar, els recordem, sisplau, adelantaments nets, venim aquí a divertir-nos, no a guanyar a qualsevol preu. Al final, el que guanya, però no ha sigut net en pista, jo crec que quan se'n va a casa a la nit pensa, ostres, he guanyat, però potser no m'ho mereixia. A aquestes alçades de la competició hi ha 5 participants que se separen amb diferència a la classificació de la resta. Entre ells destaca un líder. D'un total de 15 curses del campionat, se'n comptabilitzen els 10 millors resultats de cada corredor. És per això que a partir d'aquesta desena cursa es començaran a descomptar resultats i les distàncies de la classificació es començaran a juntar. Jo per ara n'he guanyat dues, una a Altafulla i l'altra a Palamós, després he fet 2 segons llocs i 2 tercers, i això m'ha posat en una classificació doncs, amb 75 punts d'avantatge respecte al segon. Espero mantindre-ho, però la veritat és que per darrere ve gent molt, molt bona, inclús crec que millor que jo. Vull dir, he tingut una mica de sort, he escollit els moments més bons, però no vol dir que sigui el més ràpid. L'última cursa del campionat es correrà al circuit de Castellull, a la comarca de l'Anoia. Allà es farà l'entrega de premis per categories. I fins aquí l'actualitat d'avui. Ara us deixem amb un reportatge sobre el dia a dia a l'Escola Cristal de Nicaragua. A continuació podreu veure un nou capítol del Batalletes. I ens veiem dilluns amb més informació, com sempre, al Cardedeu Informatiu. Bona nit i bon cap de setmana. Bona nit. Bona nit. Avui obrim el Cardedeu Informatiu parlant de la nova fira de Pagès a Plaça. Es celebrarà cada dissabte i oferirà productes en venda directa del productor i 100% ecològica. Demà comencem amb 4, després ja s'hi dirigim. També parlarem dels cursos de català que es celebren a l'estiu de forma intensiva. Veurem com estan funcionant els diferents casals que s'han organitzat a Cardedeu aquest estiu. De tot això i molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem.
Aquest dissabte, Cardedeu estrena De Pagès a Plaça, una petita fira agroecològica de venda directa. Ahir es va fer la seva presentació oficial i a partir d'ara i fins l'octubre els productors locals tindran l'oportunitat de vendre directament els seus productes ecològics de forma setmanal. La intenció és donar l'oportunitat als veïns de Cardedeu d'adquirir un producte fresc fet d'aquí, ajudar el producte local i arribar al mercat, a la vegada defensar el territori. A més del mercat, hi haurà divulgació i conscienciació a través de tallers, concerts vermut o activitats per a infants. A banda, Cardedeu continua treballant cap a una producció agroecològica més sostenible amb altres actuacions. Si jo compro en un gran supermercat, potser posa eco, però potser ve de molt lluny o han hagut dos intermediaris fins que jo pugui comprar la botiga. Aquí no, aquí és. La persona que ha estat llaurant la terra t'ho ven a tu. Per tant, moltes vegades a l'eco tens la sensació que és molt més car, o pot pensar que és molt més car, però perquè de vegades doncs, no s'aguanta càmeres, tenen més problemes, no han tingut productes químics. Aquí no, aquí és que ahir estava a la terra i avui, o no, aquest matí, i avui te'l venen i a la tarda te'l menges. Doncs això és un producte excel·lent i no encarit perquè és el producte mateix que te'l ven. Per tant, la comercialització en circuits curts és la clau, no, del desenvolupament agroecològic. I ara us parlem de l'oferta de cursos de català a l'estiu, que va dirigida a totes aquelles persones vingudes d'arreu al món que van aprendre la llengua, ja sigui per un motiu laboral, jurídic o social. Parts de l'estat espanyol. Totes elles volen aprendre català, ja sigui per motius laborals, socials o jurídics. El Consorci de Normalització Lingüística ofereix cursos intensius de nivell bàsic durant l'estiu per tenir un primer contacte amb la llengua catalana. O sigui, saber presentar-se, saber parlar doncs, de l'entorn, moure's una miqueta per l'entorn, el nom de les botigues, el nom dels aliments, el nom dels objectes bàsics, els parentius. De cursos que fem una mica és d'àmbit comarcal, eh? Hi ha diferents pobles on tenim on el consorci està implantat, diguem. Una mica l'oferta de cursos a l'estiu normalment és el nivell bàsic de català perquè és el nivell que més gent, que hi ha més necessitat, diguem, no? El període fort comença al setembre. L'any passat es van matricular 177 persones, de les quals van acabar 146. D'aquestes, un 90% va aprovar. L'enfocament dels cursos ara està canviant. Ja no tenen una base tan teòrica, es treballa amb textos orals i escrits que potencien la llengua a nivell pràctic. I ara ens centrem en els més petits de la casa, i és que aquest estiu a Cardedeu s'han organitzat fins a 6 casals d'activitats que acullen uns 1.100 nens i nenes. A més, des de l'Ajuntament es van oferir 60 places d'aquest tipus per a aquelles famílies amb pocs recursos econòmics. Casals per tots els gustos, d'esports, d'arts escèniques o piscina. 6 propostes als centres per aquest estiu i més de 1.100 nens i nenes que hi participen. Per part dels centres educatius hi ha 3 que han organitzat activitats. Can Manin amb 112 nens i nenes, Les Aigües amb 148 i per acabar amb 290 al Mil·lenari. El pavelló de Cardedeu acull a 465 nens i nenes de P5 a segon d'ESO i el SEM Cardedeu a una mitjana de 70 nens i nenes per setmana que realitzen les seves activitats. La fusteria no s'ha quedat enrere, on 47 joves participen en aquest casal. Cada dia es triaven 2 tallers a fer. Quin hauran escollit? Són molt guais, estan bastant ben organitzats i per ara m'estan agradant molt. Pintura mural, trapezi, teatre... Les que no m'agraden són per acrobàcies, que ens fan fer moltes ens fan fer molt exercici. Pues mira, jo repeteixo molt foto i vídeo, ho faig 2 vegades a la setmana, que és el que més m'agrada, clar. Pots seleccionar els tallers que vols fer i els fas durant la setmana, i si tens sort, pues, t'hi posen. A part, cada divendres marxaven a fer una excursió i els dijous a la piscina. És molt xulo i m'ho estic passant bé, perquè fan moltes coses que són molt xules, les excursions i tot. Marxem a la piscina amb bicicleta, a la piscina del Fou, i després els divendres marxem d'excursió. Doncs aquest casal d'estiu m'agrada bastant, és bastant divertit. Fem moltes varietats de coses i moltes excursions. L'Ajuntament de Cardedeu també dona suport a 60 nens i nenes en risc. Així tothom podia gaudir, jugar i aprendre tot l'estiu. A la majoria de la gent li agraden les vacances i l'estiu. En canvi, són diverses les opinions quan parlem de la calor i anar a la platja. Anem a veure ara quina és l'opinió dels veïns de Cardedeu.
El que més m'agrada és que els dies són més llargs i, clar, d'en ple de poder sortir al carrer i gaudir més de la gent. La calor, només dolent la calor. La calor, les cues, quan vas a la platja, la gent. El que m'agrada menys, doncs la calor, està suat, que t'acabes de dutxar i mitja hora després ja estàs suant un altre cop. No? A l'hivern és com tot més apagat, més trist i a l'estiu doncs tot el contrari. El que m'agrada més és que em puc banyar a la piscina. I anar a la platja, jo... Pues el que menys m'agrada a l'estiu és la calor, si estàs treballant. I el que més m'agrada és estar de vacances. Sortir, anar a la platja, però amb una paradeta també, prendre alguna copa, coses d'aquestes. Perquè el dia és més llarg. Home, la piscina, la platja i la muntanya també. També és també. La neu. La neu a l'estiu és una joia. Si vas al Pirineu i puges a dalt i toques la neu, tenir calor i estar amb neu, fer un ninot de neu a l'estiu està molt bé. M'encanta tenir la casa neta, que durant el curs doncs és una mica difícil tenir-la sempre arreglada. I segona, m'encanta llegir. I la lectura doncs, em dona molt de plaer i em prepara doncs, de nou el curs. Tot el que es pot gaudir, que els dies són més llargs, piscines, platges, solet... I el que menys m'agrada doncs, és l'aixafogó, suposo que com a la majoria. Viatjar ens agrada bastant i bueno, també ens agrada molt anar en moto i viatgem molt en moto. Yo vengo de un sitio tropical y me encanta mucho el calor. Y ya apetecía este tiempo tomar cosas frescas, quitarse un montón de ropa de encima. Las vacaciones, las minifaldas, los petitos, los helados y lo que menos, el calor. El calor a mí no me gusta nada. Que pueda comer helados y poder ir a la playa, a la piscina. Lo que menos me gusta es los deberes y también hacer un poco de ejercicio. Bueno, a mí me gusta que el verano sea largo y que sea bonito y que si hace calor poder ir a la playa y refrescarte y si no, pues quedarte en casa tranquila para no tener calor. La Conselleria d'Agricultura obliga a instal·lar una tanca perimetral a les explotacions lleteres de Catalunya. Es tracta d'una norma que afectarà només a ramaders catalans i els obligarà a fer una gran inversió. El Departament d'Agricultura obliga a instal·lar una tanca perimetral als productors de llet de Catalunya. Aquesta imposició arriba en un moment difícil. Un moment en què els ramaders tenen moltes dificultats per assumir costos addicionals. El sector està patint una crisi doncs, bastant forta. Tenim feina a poder anar subsistint i llavors, per veure'ns obligats a fer una cosa encara que necessària, perquè ho és, en un moment que tenim dificultats a pagar-lo, ho veig doncs, complicat. En el cas del Josep, suposarà una instal·lació de 1.700 metres de valla. Com ha dit, però, està totalment d'acord en què és necessària. Per què? Doncs perquè, bueno, s'eviten gossos, s'eviten guineus, s'eviten senglans, s'eviten aportar, a lo millor, pissoties des de fora, s'evita curiosos, a més, que a vegades tampoc aporten gran cosa de bo. Els ramaders tenen de termini fins l'abril del 2017. Des d'ara fins aleshores s'intentarà veure què poden negociar i si es pot disposar d'alguna ajuda econòmica. Un dia a l'any Cardedeu s'omple de cotxes que busquen la benedicció de Sant Cristòfol. Enguany han estat un centenar de vehicles que s'han agrupat al centre de la nostra vila. La festa de Sant Cristòfol és una celebració que Cardedeu va recuperar gràcies a l'Associació de Veïns. D'això en fa 20 anys. Des d'aleshores, un dia com avui, cotxes de totes les marques i tots els models es concentren al centre del poble. Aquesta concentració ha ajudat a revifar la participació en moments en què semblava que baixava. Va haver-hi un moment que semblava que baixava una mica, però bueno, ara ens venen molts cotxes antics, aquests cotxes clàssics, que li donen molta vidilla, i han passat, jo diria que quasi els 100 cotxes. Ens agradaria que vingués més gent, el que passa que aquest any hem agafat un dia de molta calor i suposem que la gent ha preferit anar a la platja que no venir. Des del passeig Mestre Alexandri, els automòbils han fet via fins a la plaça de l'Església. Allà el mossèn els esperava per beneir-los acompanyat del repic de campanes. Diuen que la benedicció protegeix dels accidents de cotxe.
Per finalitzar la celebració s'han reunit al voltant d'un centenar de persones en una arrossada popular. Amb la panxa plena, l'associació ja comença a treballar en la propera festa, la de Sant Corneli. I ara us parlem de propostes tecnològiques. Avui us en portem una de molt jove. Jove perquè és de recent creació i jove també perquè la seva dissenyadora té només 16 anys. L'Ariadna Costes ha creat una aplicació de geolocalització turística que ens permet fer la ruta modernista de Cardedeu a través del mòbil. Cardedeu ja té a la seva disposició una nova aplicació mòbil. Una aplicació que ens permet conèixer l'obra arquitectònica de Manuel Joaquim Raspall. L'autora n'és l'Ariadna Costes. Té només 16 anys i amb l'ajuda d'Àlex Latosa, director de l'Institut Manuel Raspall, han creat una aplicació de geolocalització turística. Aquest interès per l'arquitectura la volíem relacionar amb algun projecte que tingués una aplicació per la comunitat, és a dir, que pogués repercutir en que algú pogués aprofitar. Actualment, aquesta ruta del modernisme es pot fer amb el Museu Arxiu Tomàs Balvei, cada primer diumenge de mes. El desenvolupament d'aquesta aplicació, però, permet als visitants fer-la quan vulguis i com vulguis gratuïtament. Et surt un escenari on et surt, pots veure un mapa de Cardedeu i t'assenyala el punt on estàs situat. A partir d'aquí pots veure quines... les cases estan assenyalades en punts grocs i tu pots veure quines cases tens més a prop. I pots anar i pots clicar sobre els punts i quan hi cliques se t'obre una finestra on pots veure un text que parla sobre la casa, explica quan es va fer, detalls que no es poden veure, coses curioses, qui la va encarregar. Es poden veure imatges des de tots els angles i en algunes també hi ha una web i un vídeo addicional. I a més també hi ha una audiodescripció per a persones invidents. El projecte forma part d'un pla individualitzat d'ampliació pedagògic. Aquest en concret va durar dos cursos, de segon a quart de l'ESO. Una eina que serveix per incentivar intel·lectualment els alumnes i que vol treure partit de les noves tendències tecnoeducatives. Prop d'un centenar de persones han participat aquest cap de setmana a les activitats nocturnes del Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. I és que, com cada any, el museu amplia el seu horari per poder oferir un gran ventall d'activitats gastronòmiques i culturals. Aquest dissabte, el jardí d'aquest equipament va servir d'escenari al Festival Cardemots i d'un tastet de productes locals. Un juliol més, les portes del Museu Arxiu Tomàs Balvei s'obren fora de l'horari habitual i acullen noves activitats a la seva terrassa. I és que aquest espai, envoltat d'arbres i amb el soroll d'aigua de fons, es converteix en l'escenari ideal per acollir contes, concerts i fins i tot sopars durant els vespres d'estiu. Nosaltres al museu des de fa ja més de 10 anys que estem fent activitats a l'estiu, s'han anat revisant, s'han anat reformant, intentem cada any apostar per nous formats d'activitats a l'estiu, però el juliol ja és tot un clàssic. Les activitats d'aquest estiu van començar amb una visita teatralitzada que va transportar els assistents al 1901 i a les col·leccions de Tomàs Balvei. Aquest any el jardí també ha servit d'escenari pel Festival Cardemots, acollint un contacontes per adults a càrrec d'Itziar Recalde i un tastet de productes locals. El museu és un espai on tu hi tens obra exposada o objectes i on pots venir a visitar exposicions, però sempre hi passen moltes més coses. Llavors aquestes activitats t'obren a la gent, és una manera també d'aprofitar algunes exposicions per fer altres activitats, perquè molts cops les activitats neixen a partir del contingut de l'exposició. Les activitats d'estiu d'aquest any es tancaran el proper divendres 15 de juliol, amb el sopar a la fresca i jazz en directe. Tot plegat, un munt de propostes que conviden a la gent a apropar-se una mica més al museu. Cardedeu va celebrar el passat cap de setmana el segon Cardemots, el Festival de la Paraula del nostre municipi. L'objectiu va ser arribar-hi a través de totes les seves disciplines, narració oral, teatre, poesia i cançó d'autor. El Cardemots va comptar amb la participació tant d'artistes locals com de fora, que van ocupar els diferents espais amb les seves propostes. Avui diumenge es posa fi a un cap de setmana on la paraula ha estat homenejada. Cardemots és el festival que celebra la paraula en totes les seves disciplines artístiques. Enguany és la seva segona edició, que ha estat possible gràcies a l'entusiasme que va recollir l'any passat l'organització. Ha estat un cap de setmana replet de narracions orals a racons molt especials, com el pati del museu, o actuacions musicals d'artistes locals en directe.
La coneguda narradora oral, Itziar Recalde, ha donat veu a les històries de l'última sessió de contes dirigida tant als més menuts com als més grans. Els contes són per totes les orelles i les orelles són més grans, més petites. Sempre tenim aquesta idea de que els contes són per nens i arriba un moment que sembla que ja no ens toca. I els contes parlen de nosaltres, parlen de les nostres emocions, de les nostres vides i de les històries que potser ens haguessin agradat viure o que potser hem somiat o que potser també les tenim. Aquesta és la idea del festival, reivindicar els contes però també la paraula, en un moment en què a vegades la paraula no va acompanyada de tota la presència que necessitem. I ara en esports anem a veure el primer campionat de Karting Series que es va celebrar a Cardedeu. Va ser el passat divendres. És la desena cursa dins de les 15 que ofereix el campionat. Vam tenir l'oportunitat de parlar amb un dels líders, un dels 29 corredors que va participar a la cursa del nostre municipi. Guants, sabates tancades i, molt important, el cas de conduir. Amb aquests imprescindibles ja pots cremar els pneumàtics participant a la segona edició del campionat Karting Series, un esdeveniment esportiu per amateurs que va fer parada al circuit de Cardedeu. Divendres al vespre, 29 participants arribaven al circuit preparats per córrer a la caseria, la desena cursa del campionat. Però abans de començar els entrenaments lliures, calia recordar-los les normes bàsiques per una competició neta. Sempre, a cada cursa, abans de començar, els hi recordem, sisplau, adelantaments nets, venim aquí a divertir-nos, no a guanyar a qualsevol preu. Al final, el que guanya, però no ha sigut net en pista, jo crec que quan se'n va a casa a la nit pensa, ostres, he guanyat, però potser no m'ho mereixia. A aquestes alçades de la competició hi ha 5 participants que se separen amb diferència a la classificació de la resta. Entre ells destaca un líder. D'un total de 15 curses del campionat, se'n comptabilitzen els 10 millors resultats de cada corredor. És per això que a partir d'aquesta desena cursa es començaran a descomptar resultats i les distàncies de la classificació es començaran a juntar. Jo per ara n'he guanyat dues, una a Altafulla i l'altra a Palamós, després he fet 2 segons llocs i 2 tercers, i això m'ha posat en una classificació doncs, amb 75 punts d'avantatge respecte al segon. Espero mantindre-ho, però la veritat és que per darrere ve gent molt, molt bona, inclús crec que millor que jo. Vull dir, he tingut una mica de sort, he escollit els moments més bons, però no vol dir que sigui el més ràpid. L'última cursa del campionat es correrà al circuit de Castellull, a la comarca de l'Anoia. Allà es farà l'entrega de premis per categories. I fins aquí l'actualitat d'avui. Ara us deixem amb un reportatge sobre el dia a dia a l'Escola Cristal de Nicaragua. A continuació podreu veure un nou capítol del Batalletes. I ens veiem dilluns amb més informació, com sempre, al Cardedeu Informatiu. Bona nit i bon cap de setmana. Bona nit.